Situats en un magnífic escenari, l'autor, Eduard Boleda Ferrer, representa un quartet de cambra a la plaça Major. Aquests elements ens recorden el curs de música de cambra i conjunts instrumentals que durant una desena d'anys es van celebrar a la vila. Eduard Boleda va ser l'impulsor del curs que reunia cada any una vuitantena de músics precoços de diferents disciplines. D'ençà de l'any 2010, el mural ens recorda aquests cursos. Ens hi podem fixar amb la signatura que hi ha a la part baixa dreta. Actualment, l'activitat ha canviat, però no ha cessat el ritme. Des de l'any 2012, durant els estius se celebra el cicle de concerts a Cal Prim.